Aviam si ens ajudeu amb aquesta, eh? Home, el Baix Porto és la millor de totes, la més maca. Sí, aquesta és una cançó mítica, no? Aquesta és de la meva època, sí. Sempre tinc 36, sí, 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 sí. La música és preciosa, no? I la lletra s'enganxa molt. I m'agradava en el seu temps i m'agrada ara, perquè jo crec que és romàntica i... I si te la canta algú especial, suposo que més, no? Si de mi estàs tan lluny, sabia que va. I això del Boig per tu, ho escoltes la primera vegada i ja no t'ho treus mai més de sobre. Jo crec que és una excel·lent cançó en pop i que a més la pots cantar immediatament, que és una mica la base de qualsevol hit, no? Aquesta cançó és tan elegant i bonica i fresca i senzilla com us podeu imaginar, i també el fet del final tràgic de Carles Sabater amb la desil·lusió de Sau, jo crec que converteix una mica aquesta cançó en un mite i en una llegenda, no? A mitjans dels anys 80, un grup d'amics s'ajuntaven els caps de setmana en una casa prop del pantà de Sau. D'aquí sortiria el nom del grup. La intenció era fer música i lligar. Els faltava un cantant i van conèixer un actor de Barcelona que ho volia ser. Escolta'm, com us coneixeu amb el Carles Sabater? Per culpa de TV3. Què dius ara? Jo era director d'una escola de música de Vic i el Carles va venir a fer un programa pilot que era sobre les activitats de la gent jove de cada ciutat i vam fer el pilot a Vic. Crec que vam agafar consciència jo el mateix dia de la química i la màgia que es crea, no? La veritat és que Sau, des que va començar, hi va haver com una mena d'aura, o d'aura professional, saps què vull dir? De seguida vam tenir clar que volíem, que no volíem només estar-nos allò cap de setmana i passar-nos-ho bé, sinó que realment volíem gravar discos, fer coses ben fetes i fer concerts. I a més els concerts sempre ens vinen molt bé, el problema era arribar a fer un salt més important, no? A finals dels 80, Sau havia publicat dos discos, però sense gaire èxit. El tercer el volien gravar a Londres. I van patir de valent perquè la companyia discogràfica no volia arriscar-se. Amb l'ajuda dels amics i familiars van aconseguir finalment publicar Quina nit. Això passava l'any 1990. Quan esteu a l'estudi a Londres, esteu gravant el Boig per tu, en aquell moment teniu la sensació que allò sí que serà i es convertirà en un himne o no? No. No? Aquesta cançó, jo recordo inclús quan vam començar a treballar amb el Carles, que dèiem que aquesta cançó és molt bona. I vam començar per aquesta, de les primeres, perquè ens venia de gust i perquè, clar, era bona, ens agradava. I sí que tens la sensació que és una cançó collonuda, que destaca, però, evidentment, tot el que ha passat després, o sigui, ningú pot preveure, és impossible. En la terra humida escric, nena, estic boig per tu. Em passo els dies esperant la nit. Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu. Dins la meva copa veig reflexada la teva llum. Me la veuré. Servil i acabat. Servil i acabat. Boig per tu. Aquesta variació doncs, va ser l'única part que va ser posterior a tal com és la cançó que coneix tothom, no? Aquesta cançó, que ara tothom coneix i fins i tot s'atreveix a cantar, que és un super mega hit, vaja, no va ser un èxit instantani, no? Va tardar, va tardar molt, perquè a més no va ser el primer single. Això demostra el talent nostre, de les companyies discogràfiques i de tots els mitjans de comunicació en general, no? Quina vista, eh? Sí, tots, però talent global, eh? Perquè crec que va ser el tercer o quart single del disc. El tercer, em sembla. A més hi ha una tendència, que és que la primera cançó mai és una balada.
Però tenen alguna cosa en comú la cançó del Sergio Dalma i el Boig per tu de Sau? Aquesta cançó va convertir a Sau en un fenomen de fans. Va ser el primer fenomen de fans a Catalunya d'aquells que les noies anaven a tirar calcetes i tiraven els sostenidors a l'escenari. Estaven boges pel Carles Sabater. I, evidentment, el Carles Sabater, que bueno, ja tenia un cert cartell com a actor, tenia unes taules brutals de comportament a l'escenari i, el que per mi tenia encara més, unes taules brutals de comportament fora de l'escenari. Marta Vic va descobrir Sau amb 14 anys. Des de la mort de Carles Sabater i com a presidenta de Clam Sau, un col·lectiu d'admiradors del grup, cada any organitza una trobada a Llançà. Al cementiri on reposen les restes del cantant es reuneixen amb amics i familiars per retre-li homenatge i mantenir viu el record. Això és pels meus amics, els actors. Marta, què tenia d'especial el Carles Sabater? Home, era un àngel, en Carles, eh? Desprenia una màgia especial, tenia llum pròpia. Una persona d'aquelles que t'enganxava. Ara sembla que és molt fàcil, no?, dir això de que, doncs, allò que era una gran persona i això, però que en realitat és això. Era molt amic dels seus amics, cuidava molt la gent del seu entorn i això, la veritat, és que s'agraeix. És una persona extraordinària. I què ha significat el Carles Sabater per tu, a la teva vida? Home, ha sigut importantíssim, no sé. Una persona que et va marcar i que bé, que per anys que passin, i ara mira, en fa 11, i la veritat és que a vegades no dones crèdit de que passi tant temps i que el sentis tan present. Bon dia. El cantant i actor Carles Sabater ha mort d'un atac de cor aquesta matinada. La mort li ha arribat de sobte, just després d'acabar un concert a Vilafranca del Penedès, quan era dins del camerino amb els seus companys de grup. Què tenia el Carles que agradava tant? Jo és que abans de dir-li hola per primera vegada vaig veure dalt d'un escenari. Home, carisma. Aquí pertany, aquí pertany. O sigui, vaig trobar un tio doncs, potent, doncs, amb molta energia, que ocupava molt espai en l'escenari, és a dir, que se'l veia, i la veritat, sobretot carisma. El Carles, que dalt l'escenari era un crac, era un home, una bèstia d'escenari, un home que era un... Clar, a la dècima de segon ho va caçar i va dir... Pum, i va aixecant el braç, els podia fer més. I esclar, es va convertir ja fins al punt que hi havia concerts que fotíem 5 minuts de pum, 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 hey, abans de començar la cançó, no? Penso que és una cançó molt enganxosa. A més, et diré una cosa, és aquelles cançons que he cantat milers de vegades, però si m'has de dir una situació o ben bé de què va, no t'ho sabria dir. A més, és una història maca, perquè és una història d'amor amb la lluna, amb què molta gent no ha interpretat, això. Bueno, és que no parla només de la lluna, eh? No? És que, no, t'asseguro que no. O sigui... Estàs contradient el que li he sentit dir una altra vegada. Però aviam, sí que hi havia la idea de la lluna i ens agradava, vale? Però jo recordo que hi havia el Carles que li agradava la idea de dedicar-ho a una noia. Vam acabar fent com una mena... és a dir, hi havia com dos blocs de frases, diguem-ne, vam acabar fonent-les. I d'alguna manera, si tu llegeixes com tu has dit, pensant en que està dedicada a la lluna, tu veuràs que tot lliga. Però si tu penses en una noia, veuràs que també tot lliga absolutament. Pel que fa a la lletra, jo us he de dir, com a caçadors, ex-caçadors de paraules, que hi ha un petit problema. Ui, jo amb què me'n vaig, que en Joan Tosclerc. No. Hi ha un petit parany lingüístic que sí. És, dins la meva copa veig, reflexada la meva llum, quan hauria de ser reflectida. Sí, però això ho podem explicar i amb tota la sinceritat del perquè món. Perquè si no, el racó de pensar. Sí. El que no sap, suposo, quasi ningú, és que nosaltres vam gravar una estrofa sencera amb la paraula reflectida. Ah, sí? I què va passar? El context no és el d'ara, diguem-ne. El context és l'any del 1990, vale? Llavors, és a dir, la paraula reflexada... Tu sorties al carrer i deies algú, mira que està reflectit, això. I, clar, et miraven així i dius... Era l'època que dèiem aigua. I bosson. I bosson. L'error està no amb la ignorància, perquè nosaltres vam detectar l'error,
sinó en el fet que vam assumir que allò allà quedava de conya. Està bé, el caçador de paraules accepta reflexada com a llicència poètica de Sau. I és que en qualsevol lloc i per qualsevol motiu, un boig per tu sempre és efectiu. S'ha cantat en actes benèfics. L'hem sentit en celebracions esportives. S'ha fet servir en campanyes electorals. Ha provocat situacions curioses en sèries de televisió. Servil i acabat, boig per tu. Però, sobretot, hi ha un lloc on ha triomfat de debò. La cançó va traspassar barreres lingüístiques. De fet, és la cançó La reina del karaoke. Servil i acabat, boig per tu. Hey! Sí, val, d'acord. Alguns l'han cantat una mica millor que jo. Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu. Però dins la meva copa veig reflexada la teva llum. Però d'entre totes les versions que coneixem, n'hi ha una amb la que va aixecar el vol de veritat. Caiguda del cel, luz que sal. Quan fa el duo amb la... no em surt el nom? La... com es diu? Amb la luz que sal. El Boig per tu és probablement la millor cançó que van escriure. I, a més, es va veure claríssimament quan la va versionar Luz Casal i la va convertir en un hit més enllà de Catalunya. És a dir, cantat en castellà també va ser un gran èxit. No? Yo quisiera también tener hoy un record per Carles Sabaté, ¿no? Al que todos recordamos y queremos muchísimo. Y sabemos que aquel intercambio del Boig per tu con Luz Casal fue también el zenit de su carrera, un poco, ¿no? De Sau. Yo creo que el zenit de esa canción fue el momento que ellos la hicieron. Yo lo que hice fue un poco apropiarme de una canción bonita, ¿no? Sin ti. Mojando la lluvia que caerá sin fin. Se morde cabeza que bar, yo no puc arriba on ets tu. Però dins la meva...